L'Euribor va ser el primer que va anticipar la pujada de tipus d'interès del Banc Central Europeu, just després que la seva presidenta obrís la porta a pujar el preu del diner per frenar una inflació desbocada. Va ser una declaració d'intencions, però els bancs en van tenir prou per començar a pujar l'Euribor, l'índex amb què es calculen la majoria d'hipoteques. Ara ha pujat molt ràpid i accelerat, però està lluny del 5% del 2008. Els últims sis anys ha estat en negatiu, una situació inèdita. A mitjans d'abril va fer el tom cap a terreny positiu, quan encara faltaven 3 mesos per la pujada de tipus d'interès del Banc Central Europeu. En aquest temps es pot comprovar com l'Euribor accentua més tant a l'alça com a la baixa els moviments dels tipus d'interès. La subida de tipus per el Banco Central d'Europa de és com gasolina para lo tipus de de las hipotecas. Pánico entraríamos con unos tipos de 5% que vivimos en la crisis. Posiblemente vemos los siguientes dos años más subides, Um, pero ahí vamos a quedarnos un ratito y luego hay que esperar cómo se desarrolla.